La vila de Capellades vol rendir tribut de reconeixement a totes aquelles persones que feren possible un sistema de locomoció que en els nostres dies perdura amb empenta renovada. Ens plau presentar-vos una recopilació d'antigues filmacions i fotografies en aquesta festa memorable en la que el nostre poble festeja l'arribada d'un carrilet que des del primer dia ha donat un servei important a la comarca. La primera part d'aquest documental ferroviari consta de 3 ben perfilades etapes del segle actual. Per entremig de la pel·lícula hi figuren també entroncades diverses escenes carrilaires de fets i gent de la vida capelladina. Potser la pel·lícula no té el ritme, exactitud i bona fotografia que tots haguérem desitjat, però la vellúria i pèssim estat de la cinta no ens ha permès millorar la presentació. Veureu les postals que amb olor de pergamí han sortit de les velles calaixeres. Com tantes coses que hem fet en aquests darrers dies, s'ha tingut de donar prioritat a la improvisació i a l'entusiasme. Podem estar ben segurs que d'aquesta important qualitat no n'ha faltat a ningú dintre de l'ample ventall de vilatans que ens hem no embarcat, sinó encarrilat en aquesta aventura. En tota aquesta campanya que entre tots hem lliurat, en tot el que portem d'aquest mes, pràcticament ningú en el capítol de col·laboracions ha tingut un no per donar-nos la mà. De debò, en molts pocs casos, com en aquests, es pot dir allò que des del primer moment la cooperació vilatana ha estat general en aquesta festa de capellades i per capellades. No obstant, però, no podem deixar de subratllar el fet positiu que també hem rebut adhesions pràctiques d'afeccionats i amants de les trobades familiars que, sense residir habitualment en el nostre poble, han aportat el seu importantíssim granet d'arena. Bé, amb la penyora del nostre més sincer agraïment per la cooperació que hem tingut de tothom, disposem-nos a reviure diferents escenes d'aquella capellades de la nostra per un joventut i per altres infantesa. Veurem, com a actor principal, l'actuació d'aquest simpàtic carrilet, sense oblidar que tots els trens petits de llavors inspiraven simpatia, que esbufegant, a capellades anaven arribant. Observarem els tradicionals serveis del Tino, que després de recollir la gent a dalt de la vila, els traslladava veloçment. També podrem contemplar el Boleto Verde, que en aquells anys finals de la cinquantena ens donà una nova imatge i dimensió dels trens del futur. També en aquesta època evolutiva de principis dels anys 60 ens n'adonarem de la importància que tingueren les potents màquines dièsel aplicades als trens de passatgers i mercaderies. El pas per davant del capelló d'un modernitzat, confortable i puntual tren de Naranjito dels nostres dies que ens diu adeu i ens recorda que el transport d'avui, demà i sempre és el col·lectiu si la natura no volem contaminar i les carreteres de sang volem lliurar. La vida de capellades es troba profundament arrelada a la història del nostre carrilet, que serpenteja enmig de boscos, matolls, vinyes i rius i posa un accent de prosperitat entre poblacions plenes de vitalitat a l'interior de Catalunya.
Bella fotografia quasi centenària que ens mostra una panoràmica de l'estació en els seus 10 primers anys. La màquina que habitualment feia el trajecte cap allà des Martorell.
Un dia, en una vila vuitcentista, present i passat units per la mateixa motivació, la celebració del centenari de l'arribada de la primera màquina de vapor a Capellades va mobilitzar tota la població per a fer d'aquesta efemèrides un esdeveniment, revivint el que fou ara fa 100 anys. I ho va fer amb tota propietat. Aquesta exposició, com podeu veure, crec que l'èxit d'aquest acte, d'aquesta celebració del centenari de l'arribada del Carrilet, està en la mateixa participació de tot el poble de Capellades. La veritat és que quan en Joan Ferriol, fa qüestió d'un parell de mesos, 27 de novembre, celebrava els 100 anys de l'arribada del Carrilet per primer cop a Capellades, possiblement ningú hi hauríem pensat. Possiblement, potser no, però jo va ser el qui va engegar el motor de tot aquest procés. Ell va proposar una llista de noms, hi ha hagut una comissió que s'ha fet un far de treballar, que a més ho ha fet molt ben fet i que el fruit de l'èxit, diria jo, els correspon totalment a ells. La veritat és que han tingut també la col·laboració de tot el poble, de tothom qui tenia alguna cosa a casa, fos fotografies, records. La sorpresa per tots nosaltres és veure tants i tants detalls, records i peces que et quedes amb la boca oberta. I és tota una sorpresa.
L'altra verdadera troballa ha sigut com fer que el màxim de gent possible participés demà en el viatge del tren. Si haguéssim fet simplement un viatget de Martorell a Capellades, hi hauríem pogut pujar tirant llarg 150 persones. De Capelladins puguin participar, encara que sigui en un trosset més curt, de l'experiència d'anar amb un tren de vapor que poques vegades m'he fet d'una forma molt original i molt participada l'arribada del carrilet fa 100 anys aquí. Evidentment, per part de l'Ajuntament del Consistori hem d'agrair a tothom la col·laboració que ha tingut, tan oberta, tan desinteressada i tan maca, no? I a part d'això, doncs, encara hi ha entre nosaltres alguns dels caps d'estació d'aquests voltants que ens van despatxar els bitllets durant els últims anys, perquè després els temps canvien, els costos avui dia es disparen d'una forma tremenda i no sembla que sigui massa rentable, però bueno, esperem que per molts anys puguem continuar pujant-hi amb el carrilet. I com que els tenim amb ells aquí, a la comissió li ha semblat que els hi podia donar un petit record. I hi ha hagut la idea de fer-los entrega de... Ja que tenim aquí Capellades, no tu mateix. No. Ja que tenim la idea de... Ja que tenim una gent que ens fan unes peces de ceràmica molt maques, com podeu veure, doncs de fer-los entrega d'un record, de la celebració del centenari de l'arribada al carrilet, per en Josep Parera, que ha sigut cap de Vallbona. Per en Sebastià Ortiz, que va ser l'últim cap d'estació de Capellades. L'important en definitiva és que... 16 anys. Molt bé. Doncs molt agraït. Gràcies, I també hem volgut pensar amb el que d'una manera o altra ha engegat tota aquesta moguda, que és en Joan Ferriol. Lògicament, penseu que en un primer moment la idea anava adreçada especialment a la quitxalla, o sigui, als nanos de les escoles, que són els que menys l'han pogut veure i que més gràcia els hi farà de pujar-hi. Lògicament, esclar, oferint la possibilitat aquesta dels nanos s'oferia lògicament a tots els pares. Més que res fer-vos saber això, no? Vull dir que en definitiva la gràcia és que la canalla hi puguin disfrutar. Penso que també l'aplaudiment que hem fet fins ara s'ha de fer extensiu a tota la comissió. Ells saben amb quina il·lusió s'ho han emprès i com hi han treballat i per tant em penso que també els hem de mostrar el nostre agraïment a tots. Que tinguem demà un bon dia, esperem que el temps ens acompanyarà, ja sé, quasi segur que farà un bon dia i que ho disfruteu força. Gràcies també per la vostra assistència.
Veurem ara el contrast dels personatges del 1800 amb els de l'actualitat. Una mica més cap a l'esquerra, sisplau. Ara, no es moguin, no es moguin. Una aquella rialleta tan bonica. Ara. La festa va ser un èxit total. Va ser preparada amb molta cura i amb tots els detalls. El mèrit és de tota la població perquè han estat totes les entitats les que hi han abocat tot el seu esforç. L'ambient creat a l'estació per rebre el tren amb màquina de vapor i vagons de fusta va ser molt adient. Aquest carrilet va fer durant tot el matí viatges entre Vallbona, Capellades i la Pobla. Molta jovenalla que anaven amb aquest tren per primera vegada s'ho van passar pipa i els grans també, rememorant amb nostàlgia un passat, encara viuen el record de molts dels presents.
Vols cames secs pel fricandó? Té, au, té. Molt bé, jove. Eucaliptus, eucaliptus. Sí, eucaliptus. Au, no res, vull un eucaliptus. Res. Avui fem festa. Gràcies, Rat. Això, Miquel. De la torre. L'arribada del tren a l'Anoia va significar un pas envers el progrés. A finals del segle XIX, el tren arribava a aquesta zona en un moment d'esplendor basat en el sector paperer. Encara avui, Capellades, amb 5.000 habitants, és un dels municipis de Catalunya amb més fàbriques del ram del paper i l'únic en tot l'estat que acull el Museu Molí Paperer. Molts anys a tothom, que puguem celebrar d'aquí 100 anys a l'altra vegada. És realment molt d'agrair la participació i la col·laboració de tots vosaltres en aquest acte. La veritat és que em penso que ningú dels que han organitzat aquesta festa es podia imaginar avui que ens ho arribéssim a passar tan bé. L'important és això, acaba de celebrar l'arribada del carrilet fa 100 anys. Per aquesta comarca va ser un motiu de prosperitat i de millora de comunicacions. Han passat molts anys, realment 100 són molts anys. Podria, com en altres comarques, haver sigut que ja no hi fos el tren. Tenim la sort que encara hi sigui, que el podem fer servir, que el podem disfrutar. Per tota aquesta quitxalla que hi ha aquí entre nosaltres, ha sigut avui una verdadera sorpresa veure una màquina de les que ja no corren. Bé, d'això es tractava, de celebrar-ho. I perquè en quedi un record en un lloc com en aquesta plaça en què arribaven els autobusos, el Tino, en definitiva, que portava els convidats i els amics per la festa major. Jo me'n recordo, vivia aquí, 3 portes més avall, que el dia de la festa major mateix, que la plaça gairebé estava tan plena com avui a rebre els amics i els familiars que venien. Això ja ha canviat una mica, també. Els cotxes ens han canviat a tots la vida. Bueno, en record d'aquells moments i d'aquelles èpoques, la comissió ha posat aquesta placa aquí, a la plaça, en el lloc on arribava precisament el Tino. Comissió a tota la gent que ha participat, que ha sigut moltíssima, i acabarem ràpidament. La coral ens cantarà ara una cançó, lletra de l'Isidre Bartolí, música del Xavier Casanyes, per celebrar el centenari. O sigui que, nois... Generació
festa no podien faltar-hi les sardanes. L'arrossada popular va congregar més de 500 persones. Excel·lent la instal·lació del poliesportiu i un molt apetitós arròs que puntualment se serví a tots els comensals. En resum, podríem dir que la festa va estar molt ben organitzada. El viatge de pujada i baixada de l'estació, fantàsticament ben preparat. Llàstima de faltar la presència de l'autocar vell més gran del Tino, tant que lluitaren els del grup per fer-lo venir. La placa commemorativa, formidable en el dibuix i la inscripció. I molt bé la projecció dels vídeos i pel·lícules que ens passaren els de la colla. Eren molt interessants i dignes de ser vistes. Gràcies mil a tots.
Homenatge al Carrilet. 100 anys fa que arribava majestuós el carrilet, tot cofoi, mentre sonava estrident el seu xiulet. Passava per Capellades amb el seu fumall al vent, i el seu pas ja despertava l'admiració de la gent. Serpentejant per l'Anoia, segueix bon tros el seu riu. La comarca, amb molta joia, serà el bressol del seu niu. A l'arbre de Catalunya, nova branca li ha sorgit, i amb la seva sàvia jove, nostra terra ens ha enriquit. Sa presència cada dia, tant l'estiu com a l'hivern, lliscant sempre per la via, amb el pas pausat i ferm, és un fet extraordinari, precursor del nostre temps. És el repte temerari que sols tenen els valents, els aimants de la drecera i els agosarats d'esperit, els que no miren enrere, sinó sempre a l'infinit. Retem-li, doncs, homenatge amb honors de rebesavi, amb el cor ple de coratge i l'amor a flor de llavi. A la blanca cavallera, per l'esforç despentinada, amb la joia més sincera, posem-hi una besada. I amb el cor del tot obert, cantem tots, petits i grans, honor al vell carrilet i glòria als catalans.